En nom del grup mixt, té la paraula la senyora Isabel Vallet. Doncs bé, bona tarda. Per posicionar a la CUP Alternativa d'Esquerres, nosaltres, com és obvi, doncs votarem a favor de tramitar el recurs d'inconstitucionalitat d'aquesta llei, i les reflexions que fem no són únicament en qüestió d'una vulneració de competències, que és òbvia, clara, notòria i a més flagrant, sinó pel contingut ideològic que aquesta llei suposa, un contingut que nosaltres considerem aberrant en un moment com el que ara ens toca viure. Què suposa la llei d'unitat de mercat? Aquí s'ha explicat abastament, no? Suposa la fixació de la llicència única i, per tant, doncs, el fet de que qualsevol producte o servei es faci d'acord a una normativa d'un territori, per tant, única. Això pot suposar, de facto, doncs, la generació del dumping desregulador, la competència no entesa com a competitivitat, sinó entesa com a intent de les comunitats autònomes per a desregular i, per tant, tenir condicions més favorables que facin un paradís, no?, més lícit per a que aquelles empreses s'instal·lin. Què passa això? Quines són les mesures de facto que s'inclouen? Com hem dit, la llicència única, que nosaltres considerem que és un sens de sentit, però per altra banda la creació de l'òrgan d'aquest, el Consejo Nacional de Unidad de Mercado, que s'encarregarà de vetllar perquè aquesta dispersió normativa doncs, no sigui una càrrega per als emprenedors i per als empresaris. Quina és la suposada justificació de la llei d'unitat de mercat? Doncs bé, també s'ha dit, darrere de nou de la simplificació administrativa, darrere del fet d'aquesta tríada en la qual hi ha tota una generació, no?, de normes que estan impedint als emprenedors creixes, de normes que estan impedint a les empreses que es creen, perquè existeixen una amalgama difícil i totalment complicada de normes per la qual no es poden crear empreses, doncs aquesta és l'equació que serveix per a, de nou, com amb totes les normes anteriors, com en la llei de liberalització dels horaris comercials, com en la llei, com en l'informe Cora, com en qualsevol de les lleis que arriba últimament de l'Estat espanyol, és una equació mecànica i falsa que va repetint els mateixos dogmes. Menys control, més liberalització, més activitat econòmica i, per tant, més riquesa. Això sí, una riquesa que bandeja totalment els models de redistribució, una riquesa que concentra en unes mans, les mans de sempre, i una riquesa que els mateixos mai no veiem. I quin és el veritable objectiu? Doncs, des del nostre punt de vista, està claríssim, no? Una desregulació comercial i econòmica màxima, que és el contingut que a nosaltres ens fa manifestar-nos a favor de la presentació del recurs d'inconstitucionalitat, perquè entenem que inclús la dreta catalana pot estar a favor de que es desreguli i per tant de que es liberalitzi, i que ho pot amagar sota un conflicte de competències que per a nosaltres no és un conflicte de competències, no ho és respecte a cap de les comunitats autònomes en les quals es reparteixen els països catalans, sinó que és una qüestió de concepció de l'economia i per tant de concepció del mercat. Per tant, sota aquesta desregularització comercial, aquest deixar fer, aquest deixar passar, nosaltres entenem que arriba tard i mal, i a més obeeix a altres factors que no són ni el de la simplificació administrativa ni són el d'afavorir el creixement d'empreses. Una liberalització econòmica que s'inspira en un model de mercat únic europeu, ja s'ha dit, que veu d'una directiva, la directiva Bolkestein, que està aprovada en el 2006, una directiva que ja obligava l'obligatorietat de la llicència autonòmica i que ja convertia l'autorització administrativa en una formalitat residual, i que ara, després de 8 anys, després de 7 anys en crisi capitalista, l'avantguarda friedmaniana del Partit Popular ens la pretén vendre com la recepta de tots els mals. Ara, en un moment de crisi capitalista gravíssima, ara resulta que el malalt ens vol vendre l'hospital. Resulta que el mercat únic europeu, aquell mercat únic europeu que ha precaritzat les condicions laborals de les treballadores i els treballadors, aquest mercat únic europeu que cada cop liberalitza... És que estic cridant una mica més perquè com no puc sentir res... Val, no sé si és que realment despertava tant d'interès, jo crec que no, que simplement estaven, no, allà
En fi, com deia, una directiva de fa uns 8 anys que ara se torna a traure a la palestra i que és el que ens ha de solucionar. En tot cas, una directiva que obvia el fet de que a la Unió Europea el 50% de les treballadores i treballadors estan sota llindars de pobresa i que en la Unió Europea n'hi ha un 36,8% d'autònoms pobres, la mitjana espanyola més alta des de la Unió Europea. Per tant, aclareixin-se i vegin a què respon. En tot cas, afavorir emprenedors, no. Dèiem una recentralització en clau espanyola que no ens arriba només d'aquesta llei, ens arriba d'un altre conjunt de lleis, de la llei de reforma educativa, de la LOMQE, que ja recentralitza en clau espanyola els currículums, els horaris, etc., de la llei de reforma de l'administració local, dels decret llei de la liberalització d'horaris comercials, l'últim ple en parlàvem, també de l'informe Cora i, per tant, de tot un seguit de mesures que volen espanyolitzar Espanya, i ens sembla bé, és la seva ideologia, però que en tot cas ara ho fan a cara descoberta i en tot cas ho fan sota el pretext d'afavorir l'economia amb receptes que ens han portat al moment en el qual estem. Dèiem també, s'apuntava abans, que aquesta recentralització a més es fa en clau uniformitzadora, és l'ABC del capitalisme, el capitalisme creix millor en condicions uniformes, per tant, res nou sota el sol, res ens ensenya aquest projecte. Sí que ens ensenya una cosa clara i són les declaracions de la senyora Soraya Sáez de Santa Maria, aquesta és una norma, diu, que farà país. Doncs bé, nosaltres aquest país, un país que es basa en la creació o en la desregulació, en la liberalització permanent, en l'omissió dels drets de les treballadores i els treballadors, és un país que no ens interessa, jo crec que és obvi, s'ha dit de manera reiterada, en tot cas, si no queda clar, ho tornem a repetir. Una economia que veu sempre i viu del lliure mercat, que a més va proclamant el dogma del mercat ens farà lliures i en canvi va deixant rastres de pobresa extrema, rastres de no accés a l'habitatge, rastres de no poder accedir a la universitat, rastres cada cop més grans d'atur, de conflictes laborals, d'eros, de destrucció d'ocupació. És un país que no ens interessa, és una llei que no ens interessa i a més és una llei que s'acompanya necessàriament d'una altra reforma anterior que és la reforma laboral. Aquest matí s'apuntava en xifres de què havia suposat la reforma laboral, i en aquest sentit volem dir que és aquesta reforma laboral una cooperadora necessària per a que es posin sobre la taula totes les circumstàncies que permetin desenvolupar aquesta llei d'unitat de mercat. En tot cas, votarem a favor de que es presenti el recurs d'inconstitucionalitat, votem en contra d'aquesta llei ultraliberalista, ultradesreguladora, una llei que és ideologia pura i dura, una llei que es fa amb esquenes total del que està passant, una llei que respira i explica la plutocràcia d'un govern plutòcrata i senil, d'un govern de genoll als poders, i d'un govern que ja està plutòcrata i senil, exacte, d'un govern plutòcrata i senil que ja no vol governar, que simplement està de genolls. Gràcies.